La nit del misteri. Esta nit, estimats ninots, els contarem el misteriós cas del campanar d'Albaida. A mitjanit se senten campanes, però els campaners asseguren que ningú puja a partir de les 12 de la nit. Aleshores, qui toca les campanes? ¿Será un fantasma? La llegenda del fantasma del campanar seguís viva després de la desaparició de mita del Museu de Titelles d'Albaida. No s'ha tornat a saber res del titella desaparegut. Mita, eixe ésser pelut, taronja i molt amant de les campanes. Són esborronadors que ens deixen els oïts a mercè de l'horror. Què estàs veient, Galemi? La nit del misteri? Com veuen, la cosa no està per a llançar les campanes al vol. Vaja! Hi ha fantasmes a Albaida! Creus en els fantasmes, Galemi? Jo no crec en els fantasmes, però sí en els misteris. I és molt estrany que el pobre Mita seguisca perdut i que la campana soni a soles. Què va? Que ningú menja ninos, ni tan sols els fantasmes. La tensió i la por són cada volta majors i els habitants d'Albaida dormen cada volta menys. Connectem amb Pilio Pocdemonyo, director cap del Museu dels Titelles d'Albaida. Bona nit. I vostè, dorm bé o malament? Què? Que si dorm bé o malament! Dorm un poc millor des que hem repartit als ciutadans més espantats uns taps per a dormir, encara que... Bé, també serveixen per a no escoltar res de res. I la cosa està per a tremolar. La cosa s'està posant molt lletja. Este assumpte fa molta poreta. Demanem, per favor dels favors, que algú resolga esta situació tan fantasmal. Este any ni tan sols eixirem en els moros i cristians perquè estem tan espantats que... Ningú vol eixir del museu mentre siga de nit. Galemi, necessiten la nostra ajuda. Hem d'anar i resoldre el misteri. Este és un cas per a Tina i Galemi. Segur que trobarem Mita. Ha! Tina, Albaida i el misteri del campanar. Muntanyes i mars, que bonic! Amb la gata jugar, els contes somiar. M'encanten les històries d'herois i de malvats. Adore les princeses i altres mons imaginats. T'invite a descobrir el món de la maneta. Podem viatjar a l'Índia o explorar la nostra terra. Vaja! Albaida, la terra blanca de València. Ja estem ací! Fantasma, anem a per tu! Vam entrar en la ciutat d'Albaida i vam començar a buscar el Museu de Titelles. Però de sobte vam escoltar música i vam veure molta gent desfilant. Vaja! Oh, mira! Quanta gent, Galemi! Ciao! Bri-bri! Ah, mira, Galemi! Albaida ja estan de festes! Bri-bri! Estaven celebrant la festa de moros i cristians, però Galemi i jo havíem de resoldre un misteri. Vaja! Va, Galemi, crec que el museu està per ahí. Galemi sempre aprofita per a perdre's, o per a menjar, o per a veure coses boniques. Ara està a la casa museu
de Josep Segrelles, un pintor a qui li encantaven les llegendes, com a nosaltres. Galemi, on estàs? A la porta del museu no, estic jo ací. Museu de pintura? Però no, és el museu de titelles. Saps què és un titella? Queda't ahí, que ja hi vaig. On està? Per fi, Galemi! Va, entrem ja al museu. Vaja! Hola! Hola! Este és el Museu Internacional de Titelles d'Albaida? I tant que sí, jo sóc Júlia. Voleu conèixer-lo? Ací al museu tenim més de 400 titelles. Estos, per exemple, són molt famosos. Eixien a la televisió. Escolta, Galemi, no et sembla que estan tots molt quiets? Que estrany. Vinga, xics! Este és Pepito. És un dels autòmats de Francisco Sanz. Són com un Terminator, però de principis del segle XX. Vaja, que moderns. Estos són caragolímpics. Estan fets de plastilina. Veritat que molen Que molt? bonic! És un ninot funerari i ve de la República Democràtica del Congo. La mare que el va matricular! El tenim! Don Pilio, Tina i Galemi estan ací. Dis-los que passen. Tina i Galemi, arribeu en un bon moment. Ara mateix hem rebut esta esgarrifosa prova fantasmal del campanar. Don Pilio, jo no crec en els fantasmes. I què em dius de esta fotografia? Vaja! No hi ha dubte que una cosa o persona toca les campanes per la nit. Però jo tinc un pla infal·lible. Primer, reconèixer el terreny. Amb llum, que fa menys por. Així estem molt d'amor per les campanes. I en este preciós campanar ensenyen a tocar-les. I a Mita li agradaven tant. Estem amb Lucía i amb Blai, que són membres de la colla Campaners d'Albaida i toquen molt bé, que els acabem d'escoltar. Lucía, és molt difícil tocar les campanes? Sí, però depèn de quina toques. I des de quan toques les campanes? Era tan xicoteta que m'acompanyaven mon pare i ma mare i ara ja hi vaig a soles. Vaja, és que ja eres molt major. Sí, Escolta, ens han dit que s'escolten les campanes quan és de nit. Vosaltres les heu sentides? sí, jo quan estic dormint de vegades em desperten les campanes i em fa molta por. Vaja, perquè els campaners no toqueu a la nit, no? No, I qui pot estar tocant les campanes? no ho sabem, però caldrà esbrinar-ho. Sí, ho esbrinarem tot. Segon, vestir-nos com la gent de la ciutat per a passar desapercebuts. Ostres, Galemi, et veig molt templari. Avui celebrem l'entrada de moros i cristians. Una festa molt divertida on la gent es posa els seus millors vestits de gala. I mira com desfilen. Aprofitant que la nit està divertida i que el fantasma no ens sentirà tant de soroll, pujarem ara mateix al campanar. Ha! Ha! Va, Galemi! Mira, Galemi, ja queda menys. Vinga!
tinc una miqueta de por. Galemi, ara ens amagarem per ací per a pillar el fantasma. Farem com els titelles del museu, com les estàtues, cal que ens quedem molt quiets, Així. Galemi, calla. Galemi, estigues quiet. Galemi. Galemi! Mira! Però, Galemi, no tingues por, que només és un batall, que és amb el que es toquen les campanes. Ara ho veuràs, prova-ho. Ara ho veuràs. Arrere, fantasma! Amaga eixes orellotes si no vols que em moqui amb eixe llençol que portes! No em feu mal, per favor, sóc un nino inofensiu. Només estava pegant una becadeta. Tu no eres un fantasma! Tu eres Mita, el titella perdut del museu! Em coneixes? Però com és això, si ja fa molts anys que no puc baixar des de campanar? Ja ho sé, Mita. Els teus amics del museu de titelles t'estan buscant. Doncs els trobe molt a faltar. Em passe totes les nits comptant campanes. Però, Mita, per què no has tornat? Una nit vaig pujar al campanar per a veure com era una campana de prop. Em vaig pegar amb el batall, però va sonar baix. Vaig voler tornar, però em va fer molta por, i és que està molt alt. Des d'aleshores estic així i no m'atrevisc a baixar. Però, Mita, no saps com desitgen que tornis i que pares de tocar les campanes per les nits. Anem per les Per escales. les escales? Però eixos escalons serveixen per a baixar? Mare meua! De veres? I ara, estimadíssims companys, per fi arriba el moment que tant estava esperant. Tinc una gran sorpresa per a tots vosaltres. Avui li tornem a donar la benvinguda a la nostra casa al nostre company Mita! I el rebem amb tanta il·lusió que, bé, volem que sàpia que l'estimem moltíssim i a partir d'ara ell serà la nostra mascota al Museu Internacional de Titelles d'Albaida. Benvingut, Mita! Bé, el primer és dir-vos que és tot un honor i que acompanyaré tots els xiquets i xiquetes que vinguen a veure'ns al museu. I els explicaré també com és la vida d'un titella i els faré passar l'estona més divertida que hagin passat amb un ninot. I així, el Museu Internacional de Titelles d'Albaida va trobar Mita i ell va trobar molts amics. Està molt feliç així. Podeu vindre a conèixer-lo quan vulgueu. En esta aventura he après que les campanes sonen cada vegada que passa una cosa important, perquè s'assabenta tot el món. Que no s'ha de tindre por, perquè si no, no trobes amics, com el nostre gran amic Mita. Però sempre cal anar amb compte, perquè hi ha persones que es preocupen per nosaltres i que si vols passar una bona estona i saber molt de titelles, cal visitar el Museu Internacional de Titelles d'Albaida. Tornarem a Albaida. M'agrada viatjar, muntanyes i mars, amb la gata jugar, els contes somiar. M'encanten les històries d'herois i de malvats. Adoro les princeses i altres mons imaginats. T'invito a descobrir el món de la maneta, poder viatjar a l'Índia o explorar la nostra terra. M'agrada viatjar, muntanyes i mars, amb la gata jugar, els contes somiar. Podem anar corrent, també viatjar en tren. En bici o en avió ho passarem molt bé.